situar que dins de les moltíssimes coses que cal fer per avançar cap a un món en pau, per consolidar les condicions de pau, una d'elles és preocupar-se doncs, del nivell de militarització, de militarisme i d'armamentisme que hi ha al món i, per tant, doncs, impulsar aquelles campanyes que ens permeten, d'una banda, prohibir aquests tipus d'armes, aquests tipus d'armaments més agressius, més cruels, més sanguinaris amb la humanitat, i en un segon terme incidir en els aspectes de més control, de més transparència sobre, per exemple, el comerç d'armes o altres activitats que tradicionalment els estats han segrestat una mica del que seria la llum pública i que, per tant, a vegades hi ha un gran desconeixement sobre el que fan o deixen de fer, no? I tenint en compte els importantíssims impactes que generen, no?, sobre la població mundial, per exemple, el comerç d'armes, que té uns grans impactes a nivell de morts, ferits i destrucció, doncs és molt bo que tot això hi hagi un control, que la gent pugui ser conscient del que es fa i els deixa de fer, i per tant poder valorar si ho aproven o ho aproven. Jo crec que hi ha tres coses que ajuden, no?, que això vagi canviant. La primera és que, en general, els sistemes democràtics es veuen tensionats per una més exigència de transparència, és a dir, que hi havia molts elements que quedaven apartats del debat públic i això, d'alguna manera, cada cop la ciutadania ho accepta menys, no? Per tant, hi ha una pressió per que tots aquests espais d'opacitat i de manca de control dels sistemes democràtics es vagin acabant, que, per tant, tot sigui motiu de coneixement i de debat. En segon lloc, jo penso que també ha crescut la consciència que el comerç d'armes, per exemple, la venda d'armes és un tema que té greus conseqüències, no? O sigui, jo penso històricament, no fa tant de temps, potser fa 20 anys, et podies trobar moltíssima gent que tampoc no trobava cap pega amb això que es venguessin armes, no? O sigui que, bàsicament, la gent es preocupava de que el seu estat fos el que vengués les armes, diguéssim, no? És a dir, que ja que hi havia un mercat, doncs nosaltres ja estiguem actius. Però no hi ha massa consciència crítica sobre que això fos un problema o no. I en els darrers anys jo penso que això sí que s'ha guanyat molt, de ser conscients que situacions de drama amb molts conflictes armats tenen a veure, doncs, òbviament, amb el mercat, amb les vendes i amb la voluntat de vendre armes per part de molts estats i que, per tant, això cal corregir-ho, no? I és que hi ha moltíssims productes al món que tenen, bé, qualsevol que estem aquí, des de la càmera, mòbils, etc., estan subjectes a controls internacionals pel que fa al seu comerç, i en canvi les armes, amb els gravíssims impactes que tenen, doncs això no, això quedava a lliure criteri dels estats. Sí que és cert que la comunitat internacional a vegades doncs, fa algun tipus d'embargament en alguna zona, en algun país, però en general quedava a lliure, si un estat decidia vendre armes a un criminal de guerra, doncs cap problema, no? Bé, doncs davant d'aquest buit tan espectacular, diverses organitzacions van començar fa més de 20 anys a llançar una campanya de dir això no pot ser, el comerç d'armes ha d'estar regulat, hi ha d'haver-hi un mínim de criteris de sentit comú, que malauradament encara no eren llei. El gran canvi que tenim és que abans no hi havia regulació mundial, és a dir, que els estats podien fer el que volguessin, i ara els estats s'hauran de sotmetre al que diu aquest tractat. Per tant, això ja és un canvi d'escenari. En segon lloc, òbviament, en la mesura que el tractat vagi passant el temps i vagi fent la seva feina, els estats s'acostumaran a que això és una nova realitat que la qual han de complir. Segurament els primers anys ja podem pensar que hi haurà doncs, una vista grossa, no?, per part de molts estats, de no complir massa o no esforçar-se massa, però a la mesura que comencin a haver-hi conferències de seguiment, informes de revisió i la societat civil estigui apretant i els mitjans de comunicació estiguin vetllant també per el compliment d'això, tot plegat afavoreixi que els tractats es vegin més obligats a fer el que pertoca, no? Bueno, fa falta molta més reflexió crítica sobre aquests assumptes i que la ciutadania s'impliqui, no? Perquè finalment si es dediquen més diners a despesa militar que no a despesa de salut és perquè al final ho permetem, diguéssim, no? Perquè els governs d'alguna manera, en un estat democràtic, més o menys acaben fent el que la ciutadania vol. Per tant, en aquest sentit, vol dir que hi encara hi ha poca consciència crítica i cal que creixi perquè els governs i els partits polítics es vegin obligats a actuar d'una altra manera que fins ara han actuat.